Us dono la benvinguda a un altre capítol dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Avui parlarem del període que va del 5 de gener fins al 19 de gener. Aquesta quinzena és coneguda amb el nom tradicional de Xiaohan o comença el fred o el fred petit. El calendari tradicional xinès es divideix en 24 períodes de 15 dies que s'anomenen Jieqi. Cada estació té 6 períodes diferents. Si vols saber més sobre aquests períodes, clica aquesta targeta. La Terra ha recorregut 285 graus al voltant del Sol des de l'inici de l'any nou xinès. Cada dia, el Sol té un moviment aparent d'1 grau en la bòveda celestial. Per tant, en els propers 15 dies, arribarà als 300 graus al voltant de la seva òrbita, quasi completant el cercle. Si en comptes de 12 mesos estéssim parlant de 12 hores, ara seria el període corresponent entre les 12 de la nit i l'1 de la matinada. Una hora per recollir-se, per estar abrigat i tancat. És el moment més fred de l'any. En el llenguatge del I Ching, això ve representat per l'hexagrama Lin. Lin significa el retorn, però també significa vigilar i estar alerta. Veiem dues línies yang senceres amagades a sota 4 línies yin. El yin predomina, però el yang comença a pujar amb força. Imagineu aquesta figura com una escala que de baix a dalt va pujant. El pensament xinès, al qual no li agraden els oposats sinó els complementaris, entén que en aquest moment de fred hi ha un germen d'energia càlida que vol néixer, que vol començar a desenvolupar-se. El lema d'aquest hexagrama és vigilar i prendre cura. Vigilar la salut i tenir cura de l'energia yang. En els llibres antics que parlaven sobre calendaris, aquesta quinzena està dividida en 3 períodes de 5 dies i cadascun té un petit lema que ens ajuda a recordar aquest naixement de l'energia yang. Les oques viatgen cap al nord, buscant nous terrenys per poder trobar menjar. Els següents 5 dies, les garses preparen els seus nius. Aquests dies, les garses estaran molt actives i serà molt fàcil veure'ls per als jardins, per sobre els arbres, en els boscos. I els últims 5 dies, els faisans fan sentir el seu cant. Enmig del fred, els faisans cantaran perquè saben que la primavera no tardarà massa en arribar. Encara que ara tinguem menys hores de llum solar i més hores de nit, perquè el Sol està en l'hemisferi contrari, l'ascens del disc solar ja s'ha iniciat. Enmig de la foscor i el fred, el Sol començarà a il·luminar i a escalfar paulatinament el cel, la terra i els éssers vius. És per això que el símbol d'aquesta època és el yang naixent a sota del yin. El símbol més famós de l'energia yang creixent enmig de l'hivern és la flor de pruner. La flor d'aquest arbre neix enmig del fred, floreix enmig de la neu i representa la força, la resistència i la potència d'aquesta energia yang. Parlem ara del Sanqiu, els 3 nous. Ja vàrem veure en el vídeo passat que des del solstici d'hivern fins al principi de la primavera passaven 81 dies. En el calendari tradicional es divideixen aquests 81 dies en 9 grups de 9, de manera que es parla dels 9 nous. Els 3 primers nous després del solstici, els 27 dies posteriors al solstici, són molt importants perquè són els més freds de l'any. Encara que aquesta època es parli de Xiaohan, el petit fred, en realitat, meteorològicament fa més fred que en el període anomenat de gran fred. Els 27 dies que venen després del solstici acostumen a enregistrar les temperatures més baixes de tot l'any. Com és costum per als xinesos, cadascun d'aquests 9 dies té una dita particular que és molt certa en el nostre hemisferi. Els primers 9 dies no treguis les mans de l'abric, no treguis les mans a l'exterior. Posa't guants sempre perquè el fred és molt intens. La dita Pu Chu Shou, no treguis les mans a fora, és ben certa. Durant els 18 dies següents es diu
segur que caminaràs sobre el gel o el gebre. Des de fa 2.000 anys, el poble xinès ha creat unes tècniques per mantenir la salut durant tot l'any, anomenades Yangsheng, l'art de la protecció de la salut. Entre els consells proposats per aquesta quinzena, cal emmagatzemar l'energia vital a l'interior i no exaurir-la. No és el moment de fer grans esforços que puguin esgotar la nostra energia yang. Atenció a aquest punt. Aquest és un punt important al qual hem de parar atenció. Un altre dels punts importants és anar a dormir d'hora. Quan més tard anem a dormir, més energia yang gastarem. I posar atenció als primers signes de manca d'energia. Quan notem algun principi de refredat, és millor posar-hi remei, no deixar que es faci crònic. Seguint els preceptes de la medicina tradicional xinesa, posarem ordre a les dues fonts principals d'energia, l'energia dels ronyons i l'energia digestiva, que són dos conceptes metafòrics per parlar de la nostra energia original i la nostra energia adquirida, el nostre codi genètic, el nostre ADN i tot allò que adquirim externament. Els experts en el manteniment de la salut de temps antics van investigar com afectaven aquesta baixada de temperatura i aquest clima fred els meridians i canals energètics que recorren tot el cos humà. Van descobrir així que el canal més afectat era el canal de la melsa, el que transporta energia digestiva a tot el cos. Per beneficiar l'energia yang tenim aliments com la vedella a la cassola, el moniato, el forn, el lapa, que és un arròs molt espès fet a Pequín principalment, que conté verdures i diferents tipus de carn, els cacauets, el xai, el pollastre, les gambes, la truita, l'alcohol pres sempre en moderació i espècies com la canyella, el sèsam, el pebre, les cebes, cebetes, el gingebre, les fruites com les ametlles, les panses i les nous són una gran font d'energia yang. El comí, els espàrrecs, els dàtils, els litxis i els longan, que es diuen ulls de drac, longyan en xinès. Si el fred t'afecta molt o et refredes sovint, has d'evitar aquests aliments. L'ànec, el conill, els sucs de taronja, els sucres refinats, els fruits tropicals i la menta. Estudiant els clàssics de la medicina tradicional xinesa, podem trobar alguns consells per a aquesta època de l'any. Tots els clàssics de la medicina xinesa insisteixen en el fet de que la vida és moviment. En aquesta època, encara que faci fred, hem de persistir en la pràctica d'exercicis físics, perquè això ens portarà energia, salut i vitalitat. Per exercicis físics, a la cultura xinesa no s'entén només la gimnàstica, sinó també treballs de meditació que puguin mobilitzar la sang i l'energia interna, encara que externament tinguem una actitud passiva. Si equiparem les 24 vèrtebres de la columna amb les 24 estacions de l'any xinès, trobarem que ara correspon un treball de meditació a la base de la columna, una de les zones on el fred causa més dolor. En aquesta quinzena farem un treball de meditació centrant-nos en la 5a vèrtebra lumbar, la primera just al damunt del sacre. El sacre és un os molt potent i molt fort i hem de mobilitzar la vèrtebra. En una postura còmoda, asseguda, imaginem que absorbim energia còsmica de tota la natura i la concentrem a la 5a vèrtebra lumbar. La fem brillar com si fos un sol i imaginem que s'escalfa, que es dilata i que es relaxa. Inspirem energia, la fem brillar i expulsem toxines per tots els poros, connectant amb l'energia que ens envolta. Practicarem aquesta mirada interior fent múltiples de 6. Respirem 6 vegades, o 12, o 24, o 36. Un altre mètode que afavoreix l'ascens d'energia yang és la moxibustió. Podem aplicar moxes al voltant del melic, a la zona del tantien, o bé 4 dits per sota del genoll en el punt 36 d'estómac, que augmentarà l'energia yang i farà pujar la temperatura corporal. Però el mètode d'exercici més valorat per la medicina xinesa i el taoisme és el Qigong, el treball sobre l'energia vital. Els antics mestres de Qigong consideraven que la millor hora per a practicar els exercicis eren les 21 hores del vespre.
En aquest moment, la pràctica donarà el doble de beneficis amb la meitat d'esforç. La millor orientació per la pràctica era cara al nord-oest, però aquests consells són merament orientatius i tu pots aplicar l'horari i la direcció que més et convingui. Fa 1000 anys, el mestre taoista Chen Shiyi va proposar aquest qigong. Seu amb les cames creuades i amb una mà toques el terra, estira la columna i aixeca el braç contrari ben vertical, com aguantant el cel. Fes força en ambdues direccions i mira la mà aixecada. Relaxa, canvia de costat i repeteix 30 vegades. Aquest exercici estirarà tota la columna i donarà molta vitalitat a l'energia de la melsa i l'estómac en aquesta quinzena. Gràcies per acompanyar-nos, no oblidis subscriure't, activar la campaneta per rebre totes les notificacions i esperem tornar-te a veure ben aviat. Moltíssimes gràcies per la companyia i fins la propera. Adeu.